però això no ho sap gairebé ningú. Només uns escollits ho sabem. Tothom li diu Laia. Una ratolineta que vesteix igual que la noia porta un collaret i somriu amb picardia, i al seu pas també deixa una estela de flors de molts colors. En un bus urbà de tons grisos, els passatgers són en colors. Pujo a l'autobús i vaig cap al seient que hi ha darrere del conductor. Oh, avui està ocupat. Hi seu una dona gran amb els llavis pintats de vermell. Sembla una iaia. Porta una brusa verda i una faldilla estampada de flors. Agafa amb les dues mans una petita bossa vermella per la nansa. Sorprès, corre sobre el musell del gos. Corre per esquivar la mà que s'aproxima. Un altre ratolí, enfilat dalt del canell d'un home, aixeca els braços somrient. Un conill fa una tombarella davant d'un altre ratolí que el mira enriolat. M'acosto al meu barri i, arribant a l'escola, m'atrapen els records. M'emociono. Un home puja tranquil·lament una escala ampla i gris, a la vegada que tres noies la baixen ràpidament. L'escala que porta fins al primer pis m'espera. Al peu de l'escala, a l'esquerra,